Bé, doncs el fan convidat d'avui és un noi molt especial que està relacionat amb aquest senyor que veurem a continuació. Per què m'agrada sortir a la tele? De fet, tot va començar un dia que en aquesta mateixa secció, en la secció d'Elefants, el Pere va dir això. Heu vist ja que pujant el nivell ja tenim el bosc, de col·lega del programa. Escolta'm, anem pujant aquí cada setmana. I tant, i tant. Ara només falta que ens convidi a dinar. Així doncs, només falta veure qui és el convidat d'avui. Bé, com avui heu pogut intuir, tenim un fan relacionat amb el restaurant Can Bosch de Cambrils, però no és Joan Bosch, sinó que és el seu fill, l'Òscar Bosch. Així que doncs, ens va trucar per dir-nos que mirava el programa, que havia vist que el Pere havia demanat que, sisplau, ens fessin menjar, així que doncs, venim a veure què és el que ens ha preparat. Entrem i a veure què ens té. Hola, Òscar. Bona tarda. Moltes gràcies per haver-nos convidat, per haver volgut que vinguéssim avui aquí al vostre restaurant. Primer que res, voldria fer-te una mica de 4 preguntetes sobre el concurs estatal aquest que vas participar del Cocinero del Año. Sí. Explica'ns una miqueta de què anava aquest concurs, més que res doncs, per la gent que no ho sàpiga, una miqueta doncs, això, de què anava i com era. Bueno, doncs és un concurs, tu ben bé ho has dit, és nacional, crec que actualment és potser el que hi ha a nivell nacional el més important, no? És un concurs que es fa per 8 comunitats i de cada comunitat després s'hi llegeix un guanyador. Llavors jo, com és de suposar, participava a Catalunya, que estava conjuntament amb Balears i Aragó, i bueno, el concurs consistia en enviar una recepta, uns 3 plats posats per un menú, no? Primer, segon i postre, de 16 euros, no et podies passar de 16 euros, ni un pes de 500 i 600 grams, llavors tu enviaves la recepta, no? Llavors hi havia, crec que es van enviar unes 150 receptes entre Catalunya i Balears i Aragó, i d'aquestes en van escollir 10, no? I aquests vam tindre que anar a Barcelona a concursar a l'escola Austràlia Hotman, amb un jurat, amb 5 hores de temps i tal. I bueno, i d'allí doncs... Sí, que vas quedar entre els 10 finalistes que havien escollit. Deixant una mica de banda tot això, anem per lo que hem vingut, perquè t'has posat en contacte amb nosaltres doncs, perquè ets fan del programa. Sí, bueno, soc fan del programa i sempre a vegades allà al programa he vist que el Pere deia que si algun dia a veure si algú mos preparava un berenar o tal i això, i bueno, us vaig trucar i dic, bueno, doncs ja el berenar ja us el prepararé jo. I avui us he preparat un berenar aquí perquè el podeu disfrutar ja al programa. Abans de que ens expliquis una miqueta aquests canapés que ens has preparat, què és el que t'agrada del programa? Bueno, doncs, si t'he dit la veritat, la part que m'agrada més és la teva secció, que trobo que és la més divertida i això, a part de tot el conjunt del programa, no? L'únic que tampoc el veig sempre, perquè clar, estic treballant i quan arribo a casa ja és tard i pues, fas una... Perquè el mires de cara a la nit ja, doncs, no? A la nit faig una mica de zàping i a vegades doncs, el poso i passo un rato entretingut amb vosaltres. Molt bé. Home, també suposo que aquesta secció és la que més interactuem amb la gent del poble i també... Ens expliques una miqueta aquests canapés que ens has preparat, què són i què porten? A veure, si vols comencem per aquí, pel salat, que bueno, aquí he fet una piruleta de castanya de caju, que és un fruit típic del Brasil, que en castellà seria anacardos. Després aquí hi ha el xupa-xup, que és de formatge de cabra amb una gelatina de frambuesa. I llavors aquí ja, bueno, com veus ja els aperitius surten una mica de lo normal, no? Són una mica moderns, podríem dir. Són més originals. Sí, bueno, us he fet així, us he preparat 4 cosetes perquè veieu doncs, que, bueno, una mica divertits, no? Això seria una conserva de guacamole amb un pa de bacon i parmesà. Llavors aquest, que a mi em fa molta gràcia perquè és molt divertit. Aquest ja seria dolç o encara salat? No, això és salat. L'únic que aquest seria més d'estiu perquè això és un gazpacho i clar, ara amb l'hivern doncs gazpacho no va, no? Però bueno, ho podeu fer amb una altra cosa, una altra sopeta i tal, llavors clar, tu agafes i tu veus, no? I és divertit. Això és una piruleta de xocolata amb pipes, una roca de pa d'espècia amb xocolata també. Aquí hi ha el macarró, que és un dolç molt típic de França. Llavors es rellenen doncs, del que vulguis. Aquest cas està rellenat amb llimona, amb una crema de llimona. Aquest és un dolç americà, que és de canela, que es diu Cinnamon Roll. Llavors aquí ja us he preparat una mica més de postre, no? Una mica més de fato, no? Que diem.
Llavors el primer seria textures de poma, amb un pa d'espècies, una crema de pa d'espècies també, textures de poma, i el divertit és la pipeta aquesta, que té el suc de la poma caramelitzada, i tu, doncs no. O sigui, això és poma caramelitzada. Sí, els trossets aquests, això és la poma caramelitzada, però dins la pipeta aquesta, com siguéssim, doncs hi ha el suc, que tu, doncs, bueno, és divertit, no? L'agafes i tu poses i, bueno, jugues una mica, no? Sí, és que a més de menjar encara tens com un joc. Sí. I llavors l'altre són les transparències de violeta, que la violeta és aquesta, això, el lila, la gelatina, amb una crema de iogurt i fruits vermells. Doncs molt bé, realment aquesta taula fa molt de goig, ja és temptació, ja les ganes de començar a menjar-ho. Res més, doncs bueno, que moltes gràcies. Ara tens pensat presentar-te en algun concurs més o alguna cosa d'aquestes? Pensat el pròxim any, doncs, bueno, el pròxim any, no, d'aquí 2 anys, perquè aquest concurs es fa cada 2 anys, tornar-m'hi a presentar, no? Sempre te queda una mica el gossanillo que... És curiós que un concurs que és el cocinero de l'any sigui durant 2 anys, no? No, perquè fan, clar, pensa que les finals, doncs, com són la mateixa gent que ho organitzen, doncs primer es fa aquí a Catalunya, després s'han de traslladar, buscar el lloc a Madrid, de Madrid a l'altre, i clar, són 8, per això també... Les 8 semifinals... Potser cada mes, no?, perquè com tot això és molt difícil de preparar, i a part s'han de reservar hotels, perquè et paguen l'habitació d'hotel, te paguen tot, el menjar i això, doncs clar, amb un mes de diferència, doncs no, llavors potser aquests 8 mesos, aquestes 8 semifinals, doncs és el temps que tardi. Després la final se fa a l'Alimentària de Barcelona, que fan aquesta fira de gastronomia, que ho aprofiten per fer guanyar, i com aquesta fira es fa cada 2 anys, doncs així la final és el 2010. O sigui que d'aquí 2 anys et tornarem a veure en el concurs. Esperem que sí, no? La veritat és que és el que et dic, te queda aquell gossanillo, no? A veure, a part que hi vas doncs, per guanyar i això, doncs coneixes molta gent i veus... Aprens coses noves. Aprens, veus tècniques diferents, aquest fa una cosa, aquest fa l'altra, tu fas una altra, i bueno, i és molt bé. Doncs bé, això és tot. Moltes gràcies per haver-nos acollit aquí al restaurant i espero que ens veiem aviat, doncs. Bueno, gràcies a vosaltres i espero que us agradi tot això. Bé, doncs ja veieu que avui tindrem un dinar de categoria. Bé, doncs aquí ho veieu, aquí tenim els canapés que ens ha donat l'Òscar perquè els provem. D'aquí cap allà serien els salats, d'aquí cap aquí serien els dolços. Molt bé, doncs agrair a l'Òscar. Això salat i això dolç. Agrair a l'Òscar que sigui fan, que ens vegi i que ens hagi fet aquest menjar tan bo. Mira-lo ell. Apa! Bueno, res, jo només vull dir que això costarà de superar, si és que ho arribem a superar algun dia, però que ho podeu intentar. Ho podeu intentar doncs, enviant-nos un correu a molla@rtbcambrils.info o trucant-nos al 977 36 34 05. I bueno, mentre el Pere aquí acaba de menjar, doncs... A veure quina cara presentes. M'ha passat ja alguna vegada, que acabes tu la secció i m'apilles menjant. Vols que presenti jo l'Anna? Presenta-la tu. Doncs vinga. Mentre el Pere acaba de menjar, això. Anna, què ha passat?